Hola, bona vesprada. Així comença un nou programa del Peliculón. Avui estem així, Pepe Delgado, Isabel... Sí, Pepe? Bona vesprada. Ai, perdó, que no t'ha donat pas. Bé, Isabel Ballesteros. Bona vesprada. Com sempre, Edu Badal, està al control, jo, Lola Pérez. Bé, avui tenim diverses coses per a comentar. Dos pel·lícules de dues setmanes. Sí, la setmana passada, per problemes, no personals, podien dir que m'havien operat de catarates i... era molt recent l'operació i no estàvem en condicions de fer el programa i total que ara estem ja preparats, estem ja informats i contents de vindre a la ràdio un dimecres més, no? Comentem un poc, què te pareix, comentem un poc la setmana cultural, la primavera cultural que hem passat. Pues sí. Està bé recordar el que ha fet el grup, no? Sí. Suposa que és el que hem fet nosaltres. Sí, la reunió d'este dimecres passat o l'altre, el comentari de Nada, de Carmen Laforet, crec que va ser a la plaça Pont del Riu, era el dia 18 de maig, no? I va estar prou bé, no? Sí, a mi... em va agradar molt el lloc i van tindre molta sort perquè va ser una temperatura, un dia estupendo. Va ser una sort perquè en el temps tan variable que n'hi ha ara. Sí. Però bé, va estar molt bé. La meitat d'espectadors, la meitat de participants. Però bueno, està bé tindre espectadors a veure si algú s'anima a vindre al club de lectura. Estem oberts, a veure si s'apunteu, que tenim Ébano de Kapuscinski per al dia 22 de juny, exemplars disponibles a la biblioteca, lectura gratis, gran lectura, me pareix, no? Sí, sí. Ja anirem comptant. Sí, el que tu llegit, doncs, està molt bé. I també comentem el que el dissabte passat estiguem a l'avinguda, sí, en una paradeta de llibres. Sí, tenim molta gent allí fisgonejant els llibres que estaven a la mostra, que anaven donant, que eren donacions al mateix temps. Persones que a lo millor pues, ja l'espai del pis, de la casa, se queda curt i van donant-los i fan una esporgació. I per a no tirar-los al femer, pues, escolta, pues, que els replegui una altra persona. Pues la veritat és que jo crec que se'n van endur prou. Sí. N'hi ha gent que se'n enduia... I repetia, I repetia. Se n'anaven i tornaven. Sí, sí, està bé. I perquè, mira, van endur també, tenien comptes per a xiquets, que la veritat que es van acabar. I també diccionaris, que pues, per alguna gent que... pues li vindria molt bé, la veritat, però no tindres que comprar-los, sí, conforme està avui tot. És que és una pena que uns llibres es tinguin que tirar, sí, perquè igual hi ha gent, com es va veure el dissabte passat, que li fa profit agarrar-los i llegir-los, i inclús van dir, mira, jo el llegiré i l'any que ve el tornaré. Sí, el tornaré a deixar així en la paradeta, però si una altra persona té interès. Jo crec que si fora també d'esprar, que haurem estat també, pues, saberen acabar tota la remesa que teníem, perquè en tinguem un fum. Sí, si voleu, hi ha llibres que a lo millor ocupen molt d'espai, voleu fer una esporgació, també podeu vindre a la segona planta de la biblioteca i allí podeu deixar els llibres. No fa falta que els deixeu al club de lectura, sinó que també a la biblioteca n'hi ha... Sí, és un servei que està molt de biblioteques. Sí, però sí funciona com un intercanvi. Tu pots deixar uns llibres, però tampoc que siguin una quantitat excessiva, perquè si no es poden posar en la prestatgeria. En deixes alguns i n'agarres algun altre per emportar-te'l tu i llegir. Però també hem de dir que si tens una quantitat de llibres, així no es poden agarrar, perquè no hi ha espai per a posar els llibres a l'abast de la gent. Això també la gent que vindre i preguntar també a José Antonio o a Regina com està el tema de donar llibres a la biblioteca. Sí, també que no estiguin molt desfets, que les condicions, clar, si són llibres que estan per al femer, doncs no. Claro. O sigui, que estiguin les condicions més o menys dignes. Sí, clar, clar. I bé. I, bueno, després vosaltres vam dir també el dijous la pel·lícula, que tinguem tots els dijousos, però com era la Setmana Cultural, pues,
Sí. Pues un altre acte. Bueno, ara sí. Se diu, són dues setmanes, Primavera Cultural. Primavera Cultural. Sí. Dues setmanes, que les diferents associacions fan activitats. Sí. Pues mira, està bé per donar-nos a conèixer i així la gent sap cadascú el que fa. I bé, a veure, aquestes dues pel·lícules que tenim pendent, una és Avanti. Sí, la pel·lícula del Billy Wilder de l'any 1972, que posarem el títol Avanti, que és el títol original. Mm-hmm. Encara que alguna persona m'ha parat dient, escolta, jo aquesta pel·lícula me sona molt, una que vaig veure jo fa molts anys a la tele, que se dia Què ocurrió entre tu padre i mi madre. I jo contesto, i és la mateixa, el que passa és que és un tema que hem tocat alguna vegada, el tema dels títols, no? Com un títol els canvien per fer-los més comercials. El títol real de la pel·lícula era Avanti, el que passa és que posar en el cartell Què ocurrió entre tu padre i mi madre era molt llarg, i ficarem Avanti. Sí. Sí, passa això, n'hi ha vegades que, bueno, estan un poc acertats, però n'hi ha vegades que els títols que agarren, que no són originals, són per matar-los. A mi este títol la veritat és que no m'agrada gens. Gens. Perquè és un títol que fa spoiler, és a dir, que ja te diu el que passa en una tercera part de la pel·lícula. Bueno, sí, ja saps de què va la trama un poc. Ja saps de què va la trama, sí. Sí. El d'Avanti està per a mi més acertat. Sí, permesso Avanti, no? Que se deia prou en la pel·lícula. Dir que esta pel·lícula del Billy Wilder, un Billy Wilder que sempre de l'any 1970, una pel·lícula del 1972, any del Padrino, per exemple, no? Un gran any de gran cine, pues ve d'una obra teatral, però que realment era una relació no entre home i dona, sinó entre dos homes. Dos homes casats. I la versió original. Sí, casats amb dona. La versió de teatre. La versió de teatre era casats amb una dona, però eren homosexuals, en fi, de tapat, i que després resulta que moren en un accident i els fills també són homosexuals i que també continuen la tradició. Però per lo vist ja sabem com són moltes vegades la censura, que allà se va veure en la pel·lícula, la censura, com trossos que se parlaven en anglès, que són trossos afegits que en la versió de 1972, però almenys a Espanya, no s'havien posat. No s'havien posat, ara s'han posat, però no són, com el doblador no el tindrien, pues estan en anglès. Sí, però que la versió teatral és d'homens. És una cosa curiosa. Bueno, està bé també, no? Dic algo de Billy Wilder, aixina sí, per sí. Damunt. Sí, sí, digues bueno, coses pues, del director. És un director nascut a Europa. Ja sabem, el tema nazi va fer que molts directors fugiren. Mm. I el Billy Wilder és un altre cas, no? Va néixer el 22 de juny de 1906 i va néixer en l'imperi austrohúngaro, en una ciutat suixa. Bueno, fugiren, que de no Hitler. Acaba de dir, de Hitler a sí, Estats Units. Clar, fugien de... Eren judeus i era de procedència judea i que Billy Wilder, davant de les lleis de Nuremberg, va tindre que fugir. Ell va néixer, ja dic, a una ciutat suixa, els pares tenien un restaurant en una estació de trens, volien els pares que es dedicara a això, però ell no li agradaven més altres temes. Els pares se trasladen a Viena, ell allí en Viena pues, se dedica, estudia, també té labors periodístiques i coneix a un líder d'una banda de jazz, un tal Paul Whitman, que li diu que vindrà a Berlín. Ell se'n va a Berlín, és a dir, ell pega molts boig. Se'n va a Berlín, fa de taxista, escriu en diaris, crònica local, crònica negra, i es comença a escriure guions, perquè es comença a agradar-li molt el món del cinema. Com resulta que venen aquestes lleis, ja el tema nazi puja al poder, ja se'n van a París, i de París ell, junt a Peter Lorre, se'n van als Estats Units. Però ell, quan va als Estats Units, va ser una temporada a Mèxic, i bueno, dir que veiem que en Berlín va treballar de taxista, i en París va estar allí i va fer guions i tal. Bueno, pues ell se'n va als Estats Units i fins 1979 no aconsegueix la nacionalitat americana i va passar inclús temporades a Mèxic. Al principi era guionista, per exemple, ell és el guionista de Lubitsch, per això aquest toc Lubitsch, el gran mestre, el que tingueren que fer ser o no ser de Lubitsch. Sí, desde luego. Que está pendent. Sí, però ell és el guionista de Ninochka, aquesta pel·lícula crec que era Greta Garbo, m'ho han dit, ara no recorde bé.
I en què? Crec que era Greta Garbo. Greta Garbo, sí, no, és que Malindetich és la testigo de cargo, sí, és que estava confundint-les. I també és el guionista de Bola de Fuego, però la pel·lícula, té algunes pel·lícules, però la pel·lícula que, una pel·lícula que va canviar el registre del cinema negre va ser una altra pel·lícula que també té el títol canviat, que la projectarem al Cine València, per cert, una setmana cultural, quan era setmana cultural, Perdición. Ah, Perdición. Que realment el títol de Perdición és Double Indemnity, que és doble indemnització, o sigui que així ja podem parlar de, dels canvis de noms, no? Dir de Perdició que ell feia, va fer el guió junt a Raymond Chandler, el gran escriptor, i que per lo vist el Raymond Chandler tenia molta mania a Billy Wilder, perquè resulta que Raymond Chandler era un gran escriptor però no sabia fer guions de cine, i a part Billy Wilder ho feia millor i a part lligava més. Entonces, per lo vist va haver un pic ahí prou gran. Pel·lícules d'ell a partir d'ahir, pues a veure que tinc quasi moltes, sí, moltes, una filmografia molt extensa i que bueno, que va acabar, inclús és curiós, però ell al final no li fiaven, no? Perquè com va canviar el cinema tant, deixar per l'any 1980, quan ja era el cine, ja era molt major i era el cine d'espectacle, pues bueno, tenim Perdició de 1944, que, claro, les seues pel·lícules vulnerava quasi els còdics ètics d'Amèrica, el còdic Hicks, perquè resultava que, claro, Perdición parla d'una infidelitat. I l'altra gran pel·lícula, que és una pel·lícula sobre l'alcoholisme fantàstica, jo la vaig veure fa molt de temps, Días sin huella, que és una pel·lícula de l'any 1945, que Días sin huella, junta, crec que jo vaig veure també Dies de vino i rosas de Blake Edwards, pues són dos de les grans pel·lícules sobre l'alcoholisme. O sigui, que són temes que ell trata d'una forma que no té por, no? Sí. I se nota en la pel·lícula que veiem nosaltres, no? I en Avanti també. En Avanti també, sí, o sigui, sí. Que ell se li nota... Políticament també. Sí, també se n'entra, també se n'entra en es clava en camisa de sí, un bar. Sí, que vale, sempre sí. Estaven ja sí, sempre pues estaven punxant-lo i ell estava rosant ixe món, te lo permès i lo impermès. Després una altra pel·lícula que també té el títol canviat, que és una de les grans pel·lícules, és El crepúsculo de los dioses. Una pel·lícula de l'any, estic portant algunes, 1950. Sabeu el títol del Crepúsculo de los Dioses? Sunset Boulevard. Sunset Boulevard, no? Ho han dit moltes vegades. Ui, moltes sí, vegades. Sí, que me'n sí. Recorde. William Holden, que és una pel·lícula que és curiós, però a mi sempre m'ha resultat curiós que apareix al principi el William Holden mort a la piscina. O sigui, que qui conta la pel·lícula és un mort. Sí, sí. William Holden, Gloria Swanson, o sigui, aquesta estrella del cine mut, etcètera. Me vote algunes, com, mira, sí, una que no he vist, Traïdor en l'Infierno, i té un 7,6, per cert, Sabrina, que també després hi ha una versió, un remake. Una pel·lícula que és famosa, La tentació viva arriba, però el tema... Ai, sí. Marilyn Monroe i el tema de Dijos Aires que li va saber la falda, no? De famosa, famosa. Famosa escena, pues ahí tenim... Que justament ell també va, diu que era com un mal de cap continu quan va treballar com falda ja la loca amb Marilyn Monroe perquè aplegava tard, no se'n recordava de res, tenia que posar-li notetes perquè se'n recordara. En fi, al final diria que també, bueno, que sí, que pagava la pena. Una gran pel·lícula també que comentarem nosaltres, Testigo de cargo, que ahí sí que és el Tyrone Power junt a Marlin Dietrich, ahí sí que apareix Marlin Dietrich, que és una pel·lícula que algú diu que és molt de Hitchcock, no? En fi, són els comentaris que se senten. Con faldas y a lo loco, o sea, Testigo de cargo de l'any 57 i l'any 59 con faldas y a lo loco. Que Marilyn Monroe, Jack Lemmon i Tony Curtis, no? Que jo sempre és un dels seus actors fetitxes, Jack Lemmon, i justament posteriorment és quan s'ajunta Walter Matthau, quan fan aquesta química tan sí, especial. Sí, una parella molt bona, la sí. Veritat, es nota la química i, nota la química i funcionava molt bé. I que Billy Wilder també tenia molta química amb ells perquè sempre eren amics, quedaven, parlaven, se relacionaven. I El apartamento, de nou Jack Lemmon, una pel·lícula dels anys 60,
el tema europeu, que ja la posàrem en l'any 61, 2, 3. Buenísima. Buenísima també, ja la projectàrem, sí. Que és l'any que se construeix el mur de Berlí, per cert, l'any 61, sí. I ja tinguem problemes, tinguem que fer cosetes. Jo recordo, quan la van fer en el cinema valencià, el que es va riure la gent, i vam així encantats, és que és molt divertida. A més, el que té de bo Billy Wilder, que estàveu, digueu vosaltres, abans, és que ell, pues, d'una manera irònica, pues, fa molta crítica de moltes coses que altres a lo millor no s'atrevissin. I la ironia pues, pareix que dissimula un poc més lo que les crítiques. Entonces jo crec que passava, moltes vegades passava més la censura per això. Possiblement. Perquè jo feia en plan aixina còmic i pareix, i moltes vegades la ridiculitzant és la millor manera de fer crítica. Sí, també n'hi han qüestions que ja parlarem d'avanti, que ocorrió entre tu pare i mi madre. Sí. Irma la Dulce, Jack Lemmon, de nou, Cillian McLean, una pel·lícula fantàstica. Fa des que no la veig, de vegades no vos passa que sentiu aquestes pel·lícules i vos donen ganes de tornar a veure. Sí, la veritat és que no el canses, jo crec que són pel·lícules que no el canses de veure-les. I també pues, comença ja la col·laboració Jack Lemmon, Walter Matthau, i deixa parella formidable en Bandeja de Plata, una pel·lícula de l'any 1966, i tenim l'any 72, que diuen, i esta pel·lícula diuen que està infravalorada, perquè ja és la decadència d'ell, no? Jo també, jo dic, oi, quina decadència, no? Perquè la pel·lícula era fantàstica. La pel·lícula fantàstica, divertida, té ixe toc Lubitsch, que apareix, ixa elegància, ixa finura, ixa sonrisa contínua, ixa intel·ligència en els diàlegs. És que és algo sorprenent. La fotografia preciosa, unes imatges, en fi. Primera plana, tema del periodisme, que ja havia sigut periodista en l'any 1974, també la química entre Jack Lemmon i Walter Matthau, i bueno, pues Fedora, i l'última, Aquí un amigo, i en l'any 81, i diuen això, que ja era molt major, i les asseguradores a partir d'ahir, i el cine havia canviat, recordem que Tiburón de Spielberg va ser l'any 1975, ja venien cine d'efectes especials, i ja el cine, ja, lo de Billy Wilder ja quedava... Sí, pues... la gent buscava ja novetats, altres coses, però sí. Lo bo sí, sempre perdura, sí. Sempre està ahí. Sempre es va tornar-ho a veure, sí. I no... No deixar de recordar-ho i d'apreciar el bon cinema. Bé, sí, a veure, sí. Alguna música, no?, d'esta pel·lícula. Bueno, posem un poc el tràiler, Edu. Sí. Tens el tràiler per ahí. La noche fue a parar a un viñedo a 200 metros. Debieron morir instantáneamente. ¿Debieron? Llegó la policía y los bomberos con la grúa. Tardaron horas en sacar los cadáveres. ¿Cadáveres? ¿Por qué dice cadáveres? ¿Cuántos eran? Contésteme. Solo dos. ¿Dos? Verá, señor Ambruster, su padre no iba solo cuando ocurrió el accidente. ¿Quién iba? ¿Quién iba con nadie, él? En realidad. Otra persona que se hospedaba en el hotel. Fueron a dar un paseo. Hay una vista magnífica. Se ve toda la bahía de Nápoles, Monte Vesubio, Pompeya. Ya llegamos. Bueno, ara... No, després ficarem Sense te, perquè és la pel·lícula. Jo dic, per això dic, la tenia preparada però soles. Mos diu l'argument i els actors i actrius? Sí, els actors... pues, ja hem comentat que és un dels seus actors fetitxe. L'actor principal és Jack Lemmon en el paper de Wendell Ambruster Jr. Juliette Mills és Pamela Pigott, la filla de la senyora morta. Jack Lemmon és el fill del senyor que va morir, els dos en accident de cotxe. Clive Reville és Carlo Carlucci, que és el director de l'hotel, que fa un paper també boníssim, este senyor, en el seu paper d'un senyor italià supereducat i que tot ho volia arreglar i tot ho solucionava. Sí, era un home... Deien que Walter Matthau havia anat molt bé per aquest paper. No sé, no què dir-te, a mi este em va agradar, sí, molt. Sí, este va fer molt bé també. Sí, sí. Jo Walter Matthau el veig més... No jo sé, este el veig més italià. Jo més italià, més fill. Sí, no, donava el paper, sí, d'un senyor italià, i sí, a mi pues, em va agradar, pues, més. Saps que aquest actor és de Nova Zelanda?
Sí, sé bueno. que no era italià. I ho va fer increïble. Sí. I que l'anterior paper havia fet de rus. Un neozelandès fent de rus, d'italià, i ho feia perfecte. Això vol dir que és un bon actor, claro, de veritat. El clar va posar sí. el paper. Sí, després tinguem també a Edward Andrews, que és JJ Blodgett, que és el diplomàtic estadounidenc. Molt bo també. Este diplomàtic era molt diplomàtic. Sí, sí. Bo, ja ho comentarem. També tenim a un senyor que fa d'un personatge de l'hotel, que està, com diguem, de cambrer, no?, o de botones, que és Gianfranco Barra, que és el que li fa el xantatge a Jack Lemmon, però el que ja diem, no? El que ja sí, direm. Sí. Sí. Molt bo. Bé, estos són els principals. Després, pues, com sempre, n'hi ha molts extres, també. Clar, clar. I sí. què diguem? Perquè, pa estres, la parella esta és de els dueños del viñedo i la família Ai, ella oh, està entre oh, a pols. Però feia trota o una greixina, no? Sí, la família, no sé com es deia, trota o no sé què, sí. entre a eixa pols. Jo no he vist unes cares més rares, i uno alt, uno baixet, un altre, i representaven, bueno, els estereotipos també va traure d'Itàlia, pues, la gent més mafiosa. Sí, sí, sí. sí, sí. Però aquesta pel·lícula és una celebració de la vida, no? Front al Necotium, el negoci, que bueno. és l'americà, no, Lola? Bueno, és l'oci, la vida. Fa, sí, el paper que fa Jack Lemmon, no? El que representa sí. Jack Lemmon. Un home de negocis, molt ric, tot ho arreglant diners. Tot arreglant no? diners diguem, i tot ordenant, però que en el fons no és feliç. I si diu la sinopsis, Lola, ah, sí, ja sí. parlem. Has de veure, sí. La sí, un poquet. Una pau de sinopsis, bueno, sí. Bueno, pues direm que, bé, com se diu en este tràiler que hem escoltat, sí. comença així a la pel·lícula, no? Arriba este xic allí, a este lloc de vacances de la illa d'Itàlia i és perquè el pare havia mort d'un accident de cotxe, juntament amb una senyora, però no se sap ahir que hi ha no? una senyora que també s'aloja en l'hotel, que els dos anaven junts i van tindre un accident i van morir. On van anar a parar, com ha comentat Isabel, a un viñedo d'una família italiana. I bé, ahí comença un poc la cosa. I també acudix també la filla d'esta senyora, que era anglesa, també l'avisen i també va allà perquè tenen que repatriar els cadàvers, cada un al seu lloc, als Estats Units i a Anglaterra. Però bueno, ja comencen un poc a discernir la manera de veure les coses entre els dos, entre Jack Lemmon i entre l'actriu Juliette Mills, que Juliette és Mills. La filla d'esta senyora anglesa. I ja comença la cosa a anar desvelant-se a poc a poc per el que està passant i el que es veu en l'habitació de l'hotel on va allotjar-se Jack Lemmon era l'habitació de l'hotel del seu pare. I allí comença a veure roba de dona. I era una cosa estranya, no? I de qui era d'eixa roba? Pues de la senyora que anava en companyia del pare, com a tindre l'accident. I a poc, encara que el director de l'hotel volia tapar el que allí havia passat i la relació que n'hi havia entre aquestes dues persones, al final acaba desvelant-se tot. O sigui, que eren amants. I, bueno, la filla ho accepta, la filla tenia una mentalitat més oberta, podríem dir que si diguérem més europea. Jack Lemmon era un home de negocis, molts diners, però en algunes coses, encara que ell sabia que era molt obert i tot ho acceptava, tot ho comprenia, però no, era molt tradicional. I això de que el pare tinguera un amant, bueno, li va pegar fatal, fatal. I bé, ahí entra en escenes pues, a tres persones, com la família italiana, que vol una indemnització perquè es han estropeat alguns vinyedos i ells volen traure partit de l'Amèrica perquè pagui uns bons dòlars per els vinyedos que s'han estropeat. Després tinguem un altre personatge que va fer fotos a esta parella que mor en l'accident, que és un empleat de l'hotel, i també vol traure profit i vol traure-li diners a Jack Lemmon perquè havia fet fotos dels pares. Però és que després, d'una manera o altra, pues mira, ell fa amistat amb la xica, en principi xocava molt amb ella, però al final van connectant,
I què fem? Diguem de què acaba això, com acaba o no acaba? No, Isabel, què fem? No, pues anar comentant un poc els personatges, la diferència entre ell, Jack Lemmon, i Juliette Mills. Ella era molt romàntica. Ella era molt romàntica, ella volia viure la vida, es deixava dur per els seus sentiments, i ell era tot el contrari, era un home molt gelat, purità, crec que era purità. I bueno, pues, en el que es coneixen, a poc a poc, al llarg de la pel·lícula, pues, ell va redescobrint un altre món, pensé jo, i redescobrint-se ell mateix. I bueno, digues tu alguna cosa també, si vols, Pepe. Sí, bueno, és, jo, hi ha una contraposició, el que estava comentant, entre l'home de negocis i la paraula llatina necotium, negació de l'ocio, és a dir, l'oci és viure la vida, mentre que el negoci és la negació d'eixe oci. Ell, de quant en quant a mi me recordava aquesta persona que tot ho valora en diners, que no sap disfrutar i en el fons és infeliç. Sí. I aquest món que al principi pareixia que no li agradava, poc a poc va canviant perquè n'hi ha una evolució dels personatges, i sobretot de Jack Lemmon, que veu que aquest món del sud d'Itàlia, perquè és una illa al costat de Nàpols, de viure la vida, de disfrutar de l'estiu, de viure el present, pues que li agrada, no? Que també jo penso que li fa falta, i a lo millor també li feia falta a son pare per a continuar visquent. Dir que la pel·lícula està rodada en una illa, en Itàlia, i que son pare, el que es va morir en un accident, i sa mare de l'amant, pues es ven sols en vacacions, en vacances, durant, crec que era del 15 de juliol al 15 d'agost, i sempre anaven al mateix hotel. I bueno, pues al final resulta que ells van a parar allí també, a aquest hotel, per les circumstàncies de la mort dels pares, i bueno, descobrissen que el que ell en principi veia que era, pues, no sé, adulteri, una cosa molt mal, son pare, oi, que mira, ell parecia tonto, no sé què. Pues ell va descobrint, a mi em sembla que ell era d'estos matrimonis americans que es casen per interessos, no sabia realment, pense jo, que ahir coneix, quan la coneix a esta xica, que al final se van enamorant, crec que coneix el que és l'amor. Sí, segurament. Sí. Ell seguia el mateix patró que el pare. Sí. No? Una família tradicional, que tenen els seus negocis, la seva vida, una família, perquè toca tindre dona i fills, i cada un està en el seu lloc i cada un té que interpretar el seu paper dins de la societat a on ells pertanyen. Però després, ja quan tix d'ahir, veu una tremona. No? Una tremona, sí, que també existeix. I al final, pues, acaba també atrapat, sí, per este romanticisme italià. Ell al principi, jo recorde que fa unes gravacions parlant increïblement bé de son pare. El tenia com idealitzat. La despedida per l'enterro. Per l'enterro, no? I d'una imatge idealitzada. I a poc a poc va descobrint que aquest pare que ell tenia, podien dir, una visió, tenia una visió errònia, pues no, que hi havia una altra persona darrere. Era una cosa curiosa perquè ell el que al principi li molestava era que estiguera 10 anys en la mateixa persona, és a dir, que estiguera enamorat, com diguent, si foren canviant, si foren hi haveren altres dones, sí, i anava canviant, doncs pues bueno, no. Això s'acceptava. Això no s'acceptava, bueno, si però té, que s'enamorara, no. Si té amants, si té líos en unes i altres, per distraure's, això se suporta, però... Però si s'enamora, això és perillós. Una traïció. Ja. És una traïció, efectivament. Sí, no? Una traïció a sa mare. Sí. Ell pensava en sa mare i tot això, però, bueno, al final l'amor és un sentiment que ho pot tot, com aquí que diu. I bueno, ell, si us doneu compte, la trama té una fase de repetició i d'aprenentatge dels pares. Jo crec que ell aprèn de lo que ell li criticava a son pare, pues al final es dona compte de que... Però li atrau.
claro que le atrau. Le atrau perquè sí, els fan el mateix, se vesteixen igual. Sí, sí. Sí. Van a nadar com van a nadar com els pares. Al mateix lloc. Al mateix sopen lloc. Sopen el mateix. Sopen que van el sopar, mateix. Que ballen, volen ballar el mateix. És a dir, una vida que atrau. Sí. Encara que això pareixia un balneari, no? Perquè sí, els abuelos que anaven sí, sí, per allí... Era un balneari, realment. Un lloc de ligoteo i de... Sí. Bueno, realment era un balneari perquè el pare donava l'excusa que una vegada a l'any sí, necessitava anar a ese balneari... Sí. Per problemes de salut, i aixina es desestressava de la vida que duia d'executiu. I li feia bé de... anar-se'n a soles allí. Sí, sí. Sí, un poc de crítica... Bueno, un poc de... Confronta un poc els dos països, Europa, bueno, Europa i Estats Units. Pensa que la pel·lícula... També un poc... Sí, sí, enfronta aixos dos mons. Ahí. I la crítica que fa en el personatge del diplomàtic sí, americà, molt sí, bono, molt bono, molt bono. Tot ho arregla, aquell també ho arreglava tot, eh? És que perquè sóc d'Estats Units. Home, clar. Tot és ho arreglava. Que, a més, ho diu en un moment que diu també, és que esto se cree que es porque son de Estados Unidos lo pueden comprar todo. Sí, sí. Sí. Si fuera ser així. Ho diuen, ho diuen. És que, jo penso que es nota que ell és un europeu que certes coses d'Europa no li agraden, per exemple, el comunisme, pensem en un, dos, tres, el nazisme va fugir d'allí, però també és la mirada que fa d'Estats Units és també europea. I entonces també diu, bueno, vosaltres pensareu que sou els millors en tot, però hi ha coses que també teniu que ensenyar-se. Per exemple, a viure millor, a disfrutar de la vida, de viure el present. Sí, mm-hmm. Sí, quan aplega a l'hotel este Jack Lemmon que diu que el veu tan bonico, tan ple... és que tenia un color molt bonico la pel·lícula, mm-hmm, els colors molt vius, molt mediterrani, el mar... Era preciós, l'hotel estava ple de plantes, de flors, de vegetació, i diu, ui, este és muy diferente de la cadena d'hoteles Hilton. Sí, sí. Quanta Xina. Sí. O sea, que allà va molt ben gelat i... Sí. Jo crec que sí, que ella, a Xina en plan de irònic, va soltant. És una pel·lícula que... Sí, sí, si estàs atent, que si estàs atent al diàleg, ostres, ja tenen sí, soltat una. Sí, sí, també pues, veus ahí les màfies, màfies italianes, veus ahí el compadreo, sí, que tengo un primo que puede conseguirle sí, y tal, sí, sí, els chanchullos. Que ell diu lo bo i lo ruin de, sí, cada, de cada país. De cada lloc, no, perquè, sí, sí, perquè en Itàlia també no podia deixar de passar el tema de mafiosos perquè... el cambrer que diu Lola que volia un visat, no volia que li feia volia tornar a Estats Units perquè va entrar il·legalment i clar el van tornar a Itàlia i torna a Estats Units i entonces li fa chantatge en les fotografies, o sea que ahí anaven tots a veure i es nota un poc el caràcter sí, de, i al final lo que digueu que torna però d'aquella forma, no? Canviat, d'aquella forma no? Canviat per el pare d'ella que va ser molt bo, en el fetreo i posen el pobre home i es enterren els dos allí, els dos en el cementeri del pobre, en el cementeri sí, tan bonico, perquè això era que era el que volia la filla, donava al mar, sí. Sí. La filla volia, ell en principi es negava, fins que al final es dona compte de que bueno, que estava molt bé, que era una relació bonica. Els dos, ell estava en hogar, en la dona i això, però que tenien una vegada, una temporada a l'any, pues pa ells dos, i que podien ser feliços, i al final, pues mira, el que no va poder ser en vida, d'estar junts sempre, pues es van deixar quan van morir. Molt bo, molt bo. Sí, la veritat sí, que la pel·lícula molt divertida i bones actuacions, i la gent s'ho va passar molt bé, pues ho van passar bé. Però jo pensé que a mi és una pel·lícula que m'agrada moltíssim. Diuen que sempre està infravalorada, jo no la veig una gran pel·lícula, i que molta gent l'atracció, jo vaig veure gent que, clar, ja l'havien vist, però la qüestió és veure-ho en pantalla gran. Hombre, clar, és que canvia molt. Canvia molt, no? De veure en la tele a veure en pantalla gran... Canvia molt. Com... Recorde L'Hombre que mató a Liberty Balance, que la farem en pantalla gran, 1, 2, 3, Perdició, de Billy Wilder. O sigui, són grans clàssics que és que tens l'oportunitat de veure en pantalla gran. I canvia molt, efectivament. Molt, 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 molt. Bé, sentim la música. Posem Sense Té. Sense Fine. Sense Fine, sí. Sense Fine,
tu trascini la nostra vita senza un attimo di respiro per sognare, per poter ricordare quel che abbiamo già vissuto senza fine. Tu sei un attimo senza fine, non hai ieri, non hai domani, tutto è ormai nelle tue mani, mani grandi, mani senza fine. Non mi importa della luna, non mi importa delle stelle, tu per me sei luna e stelle, tu per me sei sole e cielo, tu per me sei tutto quanto, tutto quanto voglio avere senza fine. Tu sei un attimo senza fine, non hai ieri, non hai domani, tutto ormai nelle tue mani, mani grandi, mani senza fine. Non mi importa della luna, non mi importa delle stelle, tu per me sei luna e stelle, tu per me sei sole e cielo, tu per me sei tutto quanto voglio avere. Preciosa la música. Sí, sí. Y la letra. Una ganas de bailar, Pepe. Sí, es, así a bailar. Es la canción de la película. Sí, es el tema principal. El tema principal. Sí, el tema que le cantaban a sus pares. Bueno, sí, a sus amants, sí. Cuando estaban allí sopant en la terraza esa tan chula. Uh-huh. Sí. Cantaba la orquesta ese tema. Sí, sí. Per a ells. Per això que tancaven ells la nit. Sí, no? Sí. Després anaven a nedar a la roca. A la roca aquella. I és curiós que la roca... ¿Sabes? Recordeu que comencen a parlar en anglès? Sí, la sí. Censura, que escenes... Pues la veritat que no sé lo que... perquè, bueno, la escena la tallen perquè realment es veuen mig nuets. Ja, bueno. Per això en aquells anys sí. Van tallar i això no està traduït. Sí. Parlen en anglès perquè sí, ho van tallar. Però la cambrera, sí, esta assassina, també apareixen les mamelles. Oh, vull dir-te que... La cambrera, que bona, que pinta, per favor. Jo només tenia una cella, però una cella de part a part negra, del front. Li dient l'aceituna, perquè és que era negra, el moño rissat. Era una oliva negra. Era una oliva negra, no? Era un personatge bobo. Sí, i és curiós. De vegades, està aquest en el cine de València, es comencen a parlar en francès, en anglès, ui, i és clar, és la censura, eh? Ahí podem veure, podem en directe la censura de d'aquest any 72, no? Sí, normalment en pel·lícules aquestes que són ja més antigues, però... Sí, avui dia no. Però avui dia, gràcies a Déu, per favor. Ja no passa. Ja no passa. Bé... Ja anem a parlar de la segona pel·lícula, que és la del dijous passat, L'estratègia del caracol. L'estratègia del caracol. Tenim el tràiler. Que estàs en los cielos, envía consuelos a mi corazón. Las casas tienen todo el derecho a que su dueño les escoge el destino y no una manada de usurpadores ahí. Se procederá a ejecutar la operación del desalojo. Don Jacinto Ibarburen tiene aquí un plan, yo creo debemos considerar. Los planes y las ideas se defienden con la vida. ¿Y
¿Qué ganamos con hacer lo que usted dice? Nuestra dignidad. Su estrategia no tiene antecedentes, Jacinto. Eso es precisamente lo que más me gusta. Ya quedó fijada la fecha para la diligencia de la Casa Uribe. Sí, señor. Debo aclarar a la Asamblea que aquí doña Trinidad tiene toda la razón. Ella tiene derecho legítimo sobre esta casa. Bueno, qué gran película. Ay, qué peliculón. Qué peliculón, per favor. Que van disfrutar. I la Txell va ser molt contenta, eh? I qué crítica més bona. Qué crítica. Desnonaments, sí, a la colombiana. A la colombiana. Qué bueno, qué bueno. Dir que esta película, que sempre s'ha considerat la millor película colombiana de tota la història. O sea, com un superclàssic viu del cinema hispanoamericà, que està a YouTube, per cert. Si no l'heu vista, recordem La estratègia del caracol, podeu veure a YouTube. Millor pel·lícula colombiana. No sé si ara les pel·lícules de Ciro Alegría, El abrazo de la serpiente, estan al mateix nivell o per ahí, però és tot un ite que del cinema colombià, millor pel·lícula, però també del cinema hispanoamericà. De tema social, perquè, claro, tenia que dir-ho que Sergio Cabrera, pues, que va néixer a Medellín el 1950, però la família, per qüestions ideològiques, als 10 anys se va traslladar a la Xina, i ell va estudiar allí en Pequín, no? I ell, el Sergio Cabrera, als 16 anys, va ser guàrdia roig en la Revolució Cultural. Recordeu la Revolució Cultural? Que, sí. Que el llibre aquell que llegirem, Balzac i la joven construir la Xina, que a la gent que era reaccionària s'enviaven a camps de reeducació. Això ho ha dit en moltes pel·lícules de Zhang Yimou. De Zhang Yimou, Vivir, per exemple, apareix, no? Sí. Apareix. Bueno, i ella, ja ha dit que va estar en la Revolució, després va tornar a Colòmbia, va estar en partits polítics, va tornar a Xina, però després ja, pues, va tornar a Colòmbia. I dir que esta pel·lícula, ella va estudiar per fi cinema a Londres, i aquesta pel·lícula és una pel·lícula, jo penso, de tema social d'esquerres, i que la tenia i guardat perquè això ve d'un desnonament que va eixir Sergio Cabrera en l'any 1975. Va veure, i la va escriure, la va tindre en el calaix, però no trobava producció. Sí, una notícia que va veure en un periòdic, no? Un periòdic, sí. Li va llamar. Li va llamar i la va tindre ahir. Crec que va anar a Cuba, Gabriel García Márquez el va animar. Sí, sí. I poc a poc va tindre finançament i ja dic que va ser un boom, perquè realment la pel·lícula va fer en 4 duros. Però Gabriel García Márquez el va ajudar molt perquè tenia contactes per a que poguera fer-se la pel·lícula. Perquè la pel·lícula, en un principi, a 5 setmanes van parar el rodatge perquè no tenien diners. Clar, no tenien pressupost. I després, pues, García Márquez va fer molt, molt, perquè estava enamorat de la pel·lícula. Sí, va veure el guió. Dia que era Colòmbia filmar. Filmar. Sí, que sí, representava molt bé el que era Colòmbia, aquesta pel·lícula. Jo penso que per la plataforma dels desnonaments també vindria bé, no?, aquesta pel·lícula. Sí. També, sí. La veritat és que un pel·lículon. Un pel·lículon, sí, efectivament. Sí, mira, llegiré una cosa que... A veure, Giselle, bueno, la sinopsis... No, Isabel mos entrarà en este tema. Sí. Només això perquè és que m'ha cridat l'atenció que en quatre paraules diu prou. Diu així que el Sergio Cabrera i el guionista, que és Ramon Gimeno, articulen un mosaic de personatges de diferents classes socials, ideologies i idees polítiques, que es constituïen en representacions simbòliques perfectament extrapolables a qualsevol altra època i lloc del món. Sí, la veritat és que, sí, és, clar, que és un tema que, per desgràcia, segueix en l'actualitat. A mi me recordava un poc Ixe TVO, la 13 Rue del Percebe, la finca, sí, una finca amb tot tipus de personatges. Tot, que allí. Això era... Sí, pues... Sí, era, com... era un poc com les corrales, i ses sí, de antes, sí, que tenien corrales. Un pati comú. Sí. I està de tot. I allà entraven cavalls, eixien, sí, el que sé. Apareixen cavalls, tot, culebres, tot. El travesti, la travesti, sí, el retor en desitjos sexuals, bueno, l'advocat... Bueno, a veure, Isabel, contamos. Bueno, pues, contaré un poc la sinopsi, sí, o es comença per un poc els actors. També. Bueno, pues dir que... que per exemple els actors està Frank Ramírez, que és colombià,
y que en la película interpreta al abogado Perro Romero. Después está Fausto Cabrera, que es padre del director y interpreta a don Jacinto, el anarquista español exiliado, que fa un papel también estupendo. Delfina Guido, que interpreta a Misia Trinia, que es esa dona tan religiosa que es ahí en la finca. Florina Lemaître, o Lemaître, por así, que es la trans, que interpreta a Gabriel y Gabriela, fa es dos, de dona y de hombre. Después está Luis Fernando Munera, que es el paisa, el que narra, le conta la historia al periodista, que per cert es Carlos Vives, el cantautor este colombià però famós. De jovenet. Sí, de jovenet. Y bueno, después está Víctor Mayarino, per dir soles estos, que interpreta al doctor Holguín, que es el amo de la casa que volen derrumbar. Bueno, y la sinopsis. Sí. Pues mira, la historia te lleva aquí en Bogotá y comienza en el periodista que dice entrevistando al paisa, que hemos leído en el culebrero, porque siempre andaban una ser a sines muscles, y sobre un desahucio que está duent a terme en esos momentos. Y entonces has comienza a contarle. I comença a contar-li la història que ell i uns quants veïns havien patit 6 anys enrere. Li conta la història de que ells vivien en un edifici antic conegut com la Casa Uribe, en el centre de Bogotà. I el que ha dit Pepa, aquest edifici alberga a personatges molt diferents, humils, de diferents orígens, en fi. Al costat d'ells també hi ha un altre edifici que també volen desahuciar-lo, vosaltres ho digueu d'una altra manera. Jo no sé. Bueno. La pajarera, una cosa. Sí, la pajarera. Entonces, el dueño d'estos dos edificis és un home sense escrúpols, que un home ric que vol reformar-les, segons diu ell, per a que siguin declarades, o per lo menos la Casa Uribe ve de interés cultural, entre comillas. Es lo que ell diu, pero bueno, es todo lo contrario. Es per interesos de diners. Bueno, els veïns de la pajarera s'enfronten a les autoritats en un intercanvi de dispars, lo que provoca la mort d'un xiquet. Després d'això es veuen que això no és camí i decideixen anar per la via jurídica. Pues, com nos dona... no aconseguissin res així, pues don Jacinto es proposa una estratègia que s'anomena com el títol de la pel·lícula, la estratègia del caragol. I bueno, comentar-la un poquet perquè la pel·lícula... Que no mos dona temps a dir de tot. Pues no, és una llàstima. Jo el que veig és diverses coses, sobretot la lluita col·lectiva. És a dir, estem en un país molt individualista, però quan vegem pel·lícules, sobretot asiàtiques, vegem el col·lectiu. I a Estats Units i a Europa l'individualisme. És a dir, la unió fa la força. I gent que és molt distinta per un tema, per una injustícia, podríem dir, perquè realment la gent vivia allí durant molts anys i este era un ric que havia tingut herència, i volia fer el típic un poc estereotip del ric tonto imbècil. Estan els bojos ruïns, ahí se nota molt, són tot molt estereotipat, però que la gent molt distinta però s'unix, des de la gent religiosa fins als anarquistes. Sí, perquè lluiten tots per el mateix. I en realitat ahir també passava que segons una normativa que n'hi havia en aquella època, allà en Colòmbia, és que passat uns anys, la gent que vivia de lloguer, no recordo exactament els anys que era, ja tenia un dret sobre aquesta propietat. O sigui, que no era tan fàcil com el propietari de l'edifici ho va amanyar, que es podia tirar. No, és que ell ja, passats uns anys, perquè recordeu aquesta senyora que era tan religiosa, sí, ella va que ho va dir, jo tenia uns documents, però a mi em van enganyar, em van fer signar uns documents i em van enganyar, però realment jo és com si fos propietària
de la meva vivenda ja, perquè han passat eixos anys que la normativa dia. Però, clar, el que passa és que la gent en diners paga per a fer coses il·legals i poder eixir-se'n en la d'ells. I així van fer en tots els veïns, sí, per a poder-los tirar. Este home ric tenia comprat a l'abogat, sí, al jueu... Alguns funcionaris... A tots, els tenia comprat. Mira, és... Bueno, pues jo, pues si aconseguis això, pues tindràs un empleo millor, tindràs, el proposaré per això, per allò. En fi, que ells, l'abogat que és així, que dels pobres de la comunitat, que no tenia la carrera acabada, però sabia algo de lleis, pues anava fent les seues cosetes, que eren molt ingenioses per a guanyar temps. Sí. I, sin embargo, estos pues anaven fent coses, pues comprant-ho tot. Si tenien que donar los mestres per a que abandonaren la casa, pues se'n donaven menys, però ells anaven, sí, anaven, sí, fent coses per, exemple, canviar la direcció, anaven i ja no estava la direcció mateixa. Ah, pues mira, també tenien un veí que estava moribundo i també no puguen traslladar a una persona que està morint-se. En fi, que anaven fent... Però, bueno, al final, pues... Això no funciona i tenen que fer l'estratègia esta de Don Jacinto, que era fer una torre, una espècie de torre, i en la banyera i unes polees, sí, pues anaven passant tota la casa, poquet a poquet, per la nit, entre tots, a un pati que donava darrere d'uns altres finques, que és el que estava abandonat o el que siga. Sí, sí, estava abandonat. Per això es diu l'estratègia del caracol, que era, pues... el que fa el caragol, que du la casa damunt, doncs ells es van endur la casa damunt, i quan el ric i l'abogat i tot van allí a fer... Perquè diuen, tu tranquil, que nosaltres l'abandonem i te la deixem pintar. Sí, sí. Sí, te la deixarem pintar perquè, sí, per les, sí, molèsties, sí, que t'han fet. Sí. Pues resulta que quan van allí senten una explosió, cau tota la fatxa i es veu tota la casa... que no quedava res, només l'estructura i una pinta que posava ahí tienen su hijeputa y hijeputa casa, no? És que ho diuen d'una manera pintada. En fi, que... Sí, es veu com que al final, una façana pintada, sí, en la paret última, que és l'únic que queda dins, sí, de l'edifici. Queda sols una paret pintada. I al final... En balconets i tot, sí, molt mono. I es queden així, es queden pues, xafats. Bueno, ells s'enduen, figura que s'enduen tot això com a una espècie de loma o per ahí que estava a les afores de Bogotà per a muntar-se allí la seva casa. I bueno, i el periodista li diu... Que guanya, no? Bueno, i tot això per a què? Tot això, tota aquesta, sí, faena? Perquè per al periodista es veu que era una història més. I l'altre diu, pues, ¿para qué? Diu, ¿y qué es la...? I és que la palabra dignitat no existe. Per la dignitat. Per la dignitat. Exactament. Mos furtareu la casa, però eixirem dignes, no? Sí, clar. Bé, acabem dir que demà tenim també una gran pel·lícula, una pel·lícula del 2016, Mujeres del siglo XX, una pel·lícula feminista. Una pel·lícula americana, o sigui, anem... ballant de país en país, de Mike Mills. Bueno. I res, ahir a les 21:45 en el Cine València... I pensa que és una pel·lícula intimista, no? Sobre unes quantes dones... Sí, sobre unes quantes dones, sí. I les circumstàncies... I les seues vides... Sí, i els canvis generacionals... Mm. Bueno, una gran pel·lícula també, gran que pensa que ahir estarem tots... Esteu tots invitats, al club de lectura també, estem en Ébano de Richard Kapuscinski, encara estan els llibres a la biblioteca, reunió 22 de març, club de lectura, Cinema València, i ja, bueno, anem una després, cosa, una cosa, coseta. Que este divendres, sí, este divendres hi ha una presentació d'un llibre de Marta Pardo. Ah, Marta, estarem ahí, estarem fent recolzament a, sí, Marta. Sí, ahí estarem, que també ve al club de lectura i li agraïm també l'aportació. Pues sí. Bueno, pues ya anem amb Michael Nyman. Sí, gràcies. Vale, adéu. Fins demà. Adeu. Cine. Adeu.